Què tal? Bon dia. De nou molt de fred en començar la jornada. Temperatures tocant els 0 graus en zones de l'interior i 4 o 5 graus en punts de la costa. Està previst que els pròxims dies pugen les temperatures, ho facin de forma lenta, progressiva, i que comencem el pont amb sol, vents fluixos, estabilitat, i l'acabem amb un horatge una miqueta més variable, poques precipitacions, però vent i fred de nou de cara al cap de setmana. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem la presència de l'anticicló abraçant tota la península ibèrica, tot el Mediterrani. Apenes veiem aquest front de núvols que avança molt lentament perquè es troba una zona anticiclònica al seu davant i es veu forçat a circular cap al nord del continent europeu. Potser toqui dijous punts de Galícia i entre divendres i dissabte es passeja pel nord de la península ibèrica. Si ampliem les imatges en cara visible, veurem algunes boires al nord de la península. Una volta s'han desfet les que afectaven el Cantàbric i els Pirineus, veiem tota la neu acumulada de l'última setmana, també, com comentàvem ahir, la de Serra Nevada, així la comunitat valenciana. Sol, alguns núvols s'han vist a la costa, però sobretot sol i ambient fred, en temperatures mínimes que de nou han baixat a les comarques de l'interior. Trobem valors entre 5, 6, 7, 8 graus les més baixes, les zones més fondes, les zones més fredes. A les comarques més centrals, fins i tot aproximant-se a zones del litoral del sud de València, al nord d'Alacant, temperatures també que han tocat valors negatius, entre 2 i 4 graus per davall de zero, ja en punts de la costa, ambient fred, però temperatures una miqueta més altes, amb menys han baixat les temperatures, a Castelló amb 5 graus, a Torrevieja i a Elx. Així a la Safor, de nou hem tingut gelades en punts de l'interior, o han tocat 0 graus a Barx, 2 graus positius han tingut a Benifairó, a Ròtova, 4 a Vilallonga. En punts de la costa, temperatures entre 5 de Tavernes, 4 de Gandia, 6 de Piles o 3 d'Oliva. I està previst que avui les temperatures màximes puguin pujar una o dues ratlletes en el termòmetre i arribarà als 15 o 16 graus. Per davant, un llarg pont, on començarà l'horatge estable, assolellat i acabarà ventós i amb temperatures a la baixa. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, demà dimecres, situació meteorològica marcada per l'estabilitat, per les altes pressions que es troben situades al centre del continent europeu, frenant l'avanç, la marxa cap a la península ibèrica d'aquestes perturbacions, d'aquests fronts de núvols que es veuen forçats a anar-se'n cap al nord, cap a la zona de Gran Bretanya, cap a Escandinàvia, i les cues dels fronts afectaran a partir de demà última hora, dijous, divendres, el nord de la península. Així, els vents molt fluixos d'origen marítim, però atenció, perquè de cara a finals de setmana torna el mestral i torna al ponent. Les temperatures sense canvis o entendent a pujar lleugerament. Si recorden, la setmana passada teníem una taca verda afectant tota la península, aquesta taca s'ha retirat cap al centre d'Europa. Tenim colors una miqueta més càlids, això s'ha pensat que les temperatures seran fredes, però aniran pujant de forma paulatina de cara als pròxims dies. Al nord de la península demà veurem alguns intervals de núvols, vents de mestral, una miqueta de sud-oest a Galícia, podria fer pujar les temperatures, vora els 15 graus al nord de la península. A la zona centre, a Madrid, un grau negatiu de temperatura mínima, 10 graus de temperatura màxima, i al litoral mediterrani poden tindre presència de núvols a la zona de l'Estret, vents de llevant que deixaran la mar alterada, però amb temperatures que pujaran al centre del dia, situant-se entre els 15 i els 16 o 17 graus. Així, la comunitat valenciana, demà dimecres, també encetem aquells que tinguin la sort de tindre pont, uns dies d'horatge estable, vents fluixos de xaloc, alguns núvols a la costa de matí, temperatures lleugerament més altes, també pujaran les temperatures màximes i també a última hora poden tindre presència de núvols baixos junt a la costa. Les temperatures encara ambient fred per la nit, potser no baixen tant les temperatures, però encara tindrem gelades prou generals a totes les comarques de l'interior que poden arribar als 4-5 graus per davall de zero. En les comarques més centrals, temperatures encara pròximes als 0 graus, però sembla que les temperatures quedarien ja en valors més positius i en punts de la costa les mínimes quedaran entre els 4, 5 o 6 graus
i les màximes tant al litoral com a les comarques més centrals pujaran 1 o 2 graus situant-se entre els 15 i els 16 graus. Sembla que així a la Safor també tindrem temperatures una miqueta més altes, podem tindre valors en punts de l'interior de la comarca entre els 2, 3 o 4 graus i en punts de la costa les mínimes quedaran entre 5 i 6 graus, les màximes també pujant lleugerament entre els 15 i els 16 graus. Dijous bufarà una miqueta de vent de ponent, no massa fort, però anunciant que a partir de divendres es reforçarà. Dijous tindrem temperatures més altes, sol, apenes algunes pincelades de núvols alts i divendres tindrem el pas d'un front de nord cap al sud de la comunitat, apenes deixarà ruixats de caràcter dèbil, sempre més probables en zones del nord i de l'interior, on baixaran les temperatures, bufarà de nou el vent de mestral i al centre cap al sud bufarà ponent, per tant les temperatures no patiran massa canvi. Dissabte sí, el mestral es farà general a tota la comunitat valenciana i les temperatures tendiran a baixar.